Novament comencem el magazín diari de Rap Ràdio amb avui, dijous 7 d'abril, últim dia que fem programa perquè demà li passem la posta a nostra queridíssima Míriam Aimami i Pensaveus Compartides, el programa que sortirà des de Rap Ràdio Mèxic. Com estan? Doncs ja ho saps que supera, te'n recordes ahir que teníem jornada intersetmanal d'hoquei, no? Sí. Doncs no porto gaires bones notícies per als interessos usonencs, en aquest cas. Els teus interessos. Els meus interessos. Vale, perfecte. I per qui sí són bones notícies? Per al Barça sempre. Per al Barça No sempre. Espera m'estranya. que em cau el micròfon. Ara. I si parlem del Barça també anticiparé una altra notícia. Sold out novament en les entrades per la semifinal que jugarà el Barcelona femení novament al Camp Nou. El dia abans de Sant Jordi jugarà. M'encanta. Concretament. Quina alegria, quina bona notícia, Quina bona notícia, més a més, Mariel, perquè jo m'he quedat sense entrades. Jo també. I no fem una campanya. Una campanya solidària sisplau. per les dones de Rap Ràdio puguin anar a veure novament el Barça femení. El Barça femení que, recordem, Mariel, que des de Madrid deien que s'havia omplert el Camp Nou gràcies al Real Madrid. Per tant, acabem de comprovar que no. Per tant, que callin, perquè no és gràcies al Madrid. Ara serà gràcies al Wolfsburg, que és el que jo crec que és gràcies al moviment d'acompanyament al futbol femení i aquesta lluita de les dones i l'amplitud i la relació als esports. Tenim una petita sorpresa avui al programa, perquè tenim una persona invitada, no només per Zoom, sinó que aquí als estudis de Ràdio Amèrica Barcelona, i justament, a més, és el seu aniversari. Així que, en primer lloc, el felicitarem per el nou any que comença avui. Carles Mateo, molta felicitat, benvingut a l'estudi de Ràdio Amèrica Barcelona, en Barcelona, des d'Irlanda, directo a la ràdio. Moltes gràcies. Quina alegria tenir-te aquí. Què estàs fent? Sí, una alegria per mi també conèixer-vos en persona. Sí. Per Rap Ràdio, la veritat que quan arriba un català de l'exterior i, a més, va venir a visitar-nos, posar-li cara, poder dir, uau, és de veritat. És de veritat, exacte. És de veritat aquesta persona. I és molt... La veritat que ens fa molt feliços perquè tenim un contacte quotidià i parlem molt no ens hem vist mai. I ara tenir-te aquí, a més, en el teu aniversari, la veritat que ens hace molt feliços. A mi també em fa molt feliç i és el mateix per mi. Veure's al programa i escoltar-vos i després conèixer-vos en persona és fantàstic. I quants anys fas avui? Pregunta. Auig! Au! Bé, faig 47 anys. 47? Sí. No ho sembla? No ho sembla. Sisplau, canvi. Fem un canvi perquè... Molt bé. Molt ben portats, has de dir. Quina és la recepta? Bé, la recepta... Viure a Irlanda, oi? No, ja em venia d'abans. El fred. Quan vaig néixer semblava superjove. Molt bé. I què estan fent aquí a Barcelona ara? Estàs de visita? Sí, he vingut a veure la família, a celebrar l'aniversari amb la família. Molt bé. I a veure amistats també. Sí, fa molta il·lusió. I després parlarem una mica més de la teva història, del teu joc, de la teva feina, el teu joc. Ja he fet un anticipi perquè he tingut una informació molt important de la teva feina, així que me va agradar molt. Així que després parlarem en profunditat. Quina alegria de tenir-te aquí i tens obert el micròfon per interrompir-me quan vulguis. Gràcies. Sàpigues. I repetim una informació que hem anticipat ahir justament per
Continuem a Mesa Banda i Banda, 3:15 aquí a Catalunya, justament a l'estudi de Radio Amèrica Barcelona. Barcelona tenim la visita molt especial de nostre amic de Rap Radio, Carles Mateo, que ha vingut des d'Irlanda. Així és. Benvingut novament, feliç aniversari. Quin plaer tenir-te aquí un dia tan especial. Parlem una mica de tu, perquè a nosaltres nos encanta, nos agrada molt conèixer una mica més aquestes històries de la Catalunya exterior. Així que comencem per el principi. Des de quan vius a Irlanda i abans d'Irlanda vas viure a un altre país? Sí, visc a Irlanda des de fa 5 anys i abans jo havia viscut sobretot a Catalunya, però feia feines per diferents països d'Europa i algunes feines per als Estats Units, però un poc temps, estava poc temps. Un mes que havia estat era 3 mesos vivint a Escòcia i un mes vivint a Alemanya, un mes vivint a Anglaterra, diverses vegades a Anglaterra, un mes, però mai havia estat massa temps. I ara vius justament a Irlanda. Sí. I com vas arribar a Irlanda? Per què Irlanda? Doncs, mira que hi ha molts països alrededor del món. Per què Irlanda? Bé, tots tenim una història molt llarga i moltes coses, però ho puc resumir amb que sempre havia tingut ganes de treballar fora completament tot el temps. Què va a incitar-te a anar fora? La veritat és que sempre havia volgut, però com diguem que jo vaig créixer sense pare, només amb la família, amb la meva mare, doncs sempre havia sigut molt protector i ajudava amb tot i sempre posava els altres davant. Els meus somnis els posava una mica enrere i sempre ens protegia, no? I acompanyava i cuidava. Però bé, sempre tenia aquest desig, no? Llavors es van juntar una sèrie de circumstàncies. Una de les circumstàncies que amb la crisi, el 2008, jo vaig tancar la meva empresa, diguem que la meva família va patir problemes per la crisi i jo vaig haver de decidir i vaig salvar la meva família en lloc de l'empresa. Llavors, les empreses aquí em deien que estava sobrequalificat. De fet, va ser... Vale. Sí. Ok, què fem? Sí. Va ser graciós. La primera vegada que vaig ser a Irlanda em va convidar a Amazon per dirigir un projecte allà com a director de desenvolupament de software, SDM, que es diu, i vaig passar totes les proves. Primer em van convidar, em van pagar el bitllet, l'hotel, vaig passar l'entrevista allà i al cap d'allà em va dir: Carles, aquest projecte és massa fàcil per tu, t'avorriràs. I jo... Vinga, només vull treballar en un lloc xulo, créixer... I llavors, bé, a Barcelona vaig reconstruir la meva carrera, no donava el currículum, aplicava les feines de programador, no donava el currículum i quan m'entrevistaven els demostrava i llavors doncs m'agafaven i era un dels millors, però no sabien... O sigui, la teva feina principalment és la programació de... Bé, ara no. No, però en general, sí. Lo que saps fer... Sí, la meva més gran especialitat, diguem, és la programació en Python. És un llenguatge molt fort. Molt difícil, també, vaig dir-lo. No, començar és fàcil, jo recomano. Recomano per començar. Recomanes més Python que un altre? Sí, absolutament. Sí, hi ha una cosa que és la corba d'aprenentatge, que es diu, i en Python és suau. En poquet, en mitja hora pots estar fent coses, cosetes. Sí. I amb altres llenguatges, abans de poder fer qualsevol cosa, és molt el que has d'estudiar. En Python és suau, i és molt més suau després. Llavors sí, el recomano. I a més Python té una obertura molt gran per fer moltíssimes coses. Sí, i el creador de Python l'ha fitxat Microsoft i llavors està ajudant per promocionar encara més Python, perquè abans era molt típic amb els Linux, però amb Microsoft no era tant, amb Windows no era tan extès i ara estan treballant amb Microsoft per fer-lo més. Bueno, tornem a com arribem a Irlanda i després parlarem una mica més, que és molt interessant parlar de software i totes aquestes noves tecnologies. Viatges a Irlanda en Amazon? Sí, llavors em va agradar molt, la veritat és que em va agradar molt. També després em va convidar Facebook als Estats Units per una posició també de director de desenvolupament de software i vaig quedar finalista allà, a Menlo Park, que es diu, el lloc on tenen un campus fantàstic, restaurants de tota mena, és un campus més gran que les universitats d'aquí.
Sí, és el que pots veure jo l'he vist en un documental, no vaig recordar bé. Sí, que tenen el dit així. Sí, crec que sí, que té un parc, digo, la veritat que està molt bé, com les oficines de Google arrere del món. Sí, increïble. I de fet, ja quan arribes a l'aeroport als Estats Units, ja els de seguretat, quan els hi vaig dir què vens a fer? Doncs tinc una entrevista en Facebook. Era com respect, saps? Jo, gràcies. La veritat és que es notava, saps? Que por, Una mica de por. Dius, aquí a Barcelona ens tracten com un mal necessari, els informàtics, no? I en canvi fora és, per favor, vull aquest enginyer, el necessitem. És molta la diferència. Llavors, bé, jo estava aquí treballant de feines difícils per diverses empreses de fora, però quan anava a una entrevista per treballar aquí em deien que estava sobrequalificat. Pues el director d'informàtica igual m'entrevistava, suposo que pensava, si igual li donaran el lloc a ell, i llavors doncs, em deien això i era una mica frustrant. M'agradaria fer una pausa, una mica de spoiler, perquè tu no tens ara mateix i en aquell moment una carrera de grau finalitzada. Exacte. Llavors, aquest tipus de tasca, no, que ara parlem amb músics que són els seus productors en la seva casa, no? Hi ha una nova relació amb la tecnologia i les noves tecnologies que d'aprenentatge autodidacta, clar. Sí. No? Com vas aprendre? Doncs ara riuràs. Jo vaig aprendre a programar als 5 anys. El meu cosí tenia un ordinador, un Commodore 64, de 8 bits, i jo el vaig veure i se'n va per al món. Se'n va per al món com quan t'enamores d'algú de veritat a primera vista, doncs se'n va per al món i vaig saber que allò era meu, era per mi. I li vaig dir a la meva mare que m'agradaria molt tenir un ordinador i la meva mare va fer un esforç i em va comprar un ordinador per Reis, que el va estar pagant. Fins ara. Un any em sembla que el va estar pagant. I era un MSX de 8 bits. I llavors, amb el manual en anglès, perquè no hi havia res més, vaig començar a llegir, intentar inferir, list vol dir llistar, print vol dir imprimir, goto vol anar aquí. Llavors vaig aprendre a programar amb un manual en anglès que no sabia anglès, i quan vaig començar a donar classes en anglès a l'escola, em vaig donar compte que ja sabia anglès i no sabia que sabia anglès. La meva admiració, oi, la veritat. La Maria vol que li passi això en el català. Que no estem tan malament. No. Però me vindria molt bé alguna d'aquestes situacions així. I justament, no? Després, quina avaluació, quina opinió et mereixen, no? Aquestes noves formes d'aprenentatges i, sobretot, aquesta línia, no? Que va separar una mica, todavía com en les feines van a demanar-te un grau, un màster. Sí. Què le diries a aquests joves que estan, no? En aquesta curva d'aprenentatge? Els diria que estudiïn, que practiquin i que si els agrada no els pararà res. I a més, abans, quan jo treballava, era més complicat perquè sí que si no tenies carrera et passaven davant altra gent amb carrera, encara que fossin uns inútils, per desgràcia. Però avui en dia la meitat de les posicions de programació, de feines d'enginyeria, sistemes també, són per gent que no té cap carrera. Llavors, el fet de no tenir carrera no és un impediment. I de fet, jo crec que és una mica com tot, no? Si tu tens passió per una cosa, si t'agrada, i estudies, practiques, ets imparable al final. Si realment t'agrada, i sempre tens la possibilitat de treure la carrera després. Jo, per exemple, vaig començar telecomunicacions a Barcelona, però estudiava i treballava. Era impossible, no vaig poder. I no he parat d'intentar treure la carrera, vaig intentar per la UOC, fins ara, i ara estic acabant la meva carrera a Irlanda. Ara. Que no la necessito. I justament, no? Tens la feina i estàs estudiant en Irlanda. Sí. Todavía no hem arribat a Irlanda. D'acord. Quan és el pont clau en aquesta història on arribes a Irlanda? Sí, doncs bé, jo havia estat treballant aquí, havia tingut la meva empresa, havia hagut de tancar-la per salvar la situació econòmica de la meva família, havia estat ajudant a startups després,
una de les startups que vaig ajudar es va vendre a Airbnb per 45 milions d'euros per la meva feina. Jo era el director d'informàtica. Llavors havia tingut molts èxits, però volia anar fora i era com... Tenia molta resistència. La meva mare no volia que marxés. I es va juntar una sèrie de coses. Va haver una noia que em va partir el cor de mala manera, molt dolenta, amb moltes mentides. I llavors vaig veure que tenia uns somnis que volia fer i vaig decidir que era el moment, sí, de posar-me al meu lloc, de tot l'amor que sempre havia donat a tothom, donar-me'l a mi mateix, de posar límits també amb la gent i dir, no, això no m'agrada o això no ho vull fer. Sí, i parlar amb tothom i dir-li, no, mira, aquesta manera com em tractes no m'agrada, o això no ho toleraré, o escolta, és la meva vida, jo me'n vull anar fora, aquí faig feines per a empreses molt complicades, vaig tirant, però escolta, a fora és que em busquen moltíssim. Doncs jo em marxaré, em sento molt, em vaig posar al meu lloc i vaig decidir marxar. Vale, i ara vius a Irlanda i t'agrada? Què fas? M'encanta. Com és la teva vida allí? La meva vida és meravellosa. Per començar, una cosa que vaig notar és que tothom és supereducat. Tothom. A mi em van passar coses curioses a Barcelona. Per exemple, jo si algú va carregat, doncs li aguanto la porta. Claro. Cosa d'educació. Doncs a Barcelona m'ha passat d'aguantar la porta i alguna noia mirar-me així com no necessito que m'obris la porta. I quedar-me. En canvi, a Irlanda el primer mes va haver quatre dones que em van aguantar la porta a mi. I vaig dir, ostres, moltes gràcies. Sí, l'educació en general és fantàstica, superpolite tothom. Tothom et diu sorry, fins i tot encara que potser la culpa és teva i no d'ells, tothom diu sorry. I normalment les llengües van dir que a Irlanda i als països nòrdics la gent és molt tancada. Com vas a viure-la? No és veritat. No? En absolut. Jo el problema que he vist és que la gent que va d'un altre país s'ajunta amb gent del seu país. Llavors, al final, o amb altra gent, per exemple, molta gent catalana o espanyols, s'ajunten amb italians, francesos. Que sembla una cultura més mediterrània, semblant. Sí, s'ajunten molt i s'ho passen molt bé, però no coneixen a gent local. Llavors diuen, és molt difícil conèixer irlandesos. No. Total, el mateix que aquí, no? Que parlem sempre. Clar, allà som molt lleials. És a dir, si tu ets una persona correcta, t'obren les portes a tot. En canvi, si no et portes bé, allà la llei funciona. Vull dir que està molt bé. Està molt bé. I els irlandesos, sí, costa més de fer amistats, però si tu fas vida normal... Jo vaig fer vida normal, jo no em vaig voler juntar amb cap grup de res, vaig fer la meva vida normal, anava al gimnàs, anava al meu pub, i a poc van ser ells els que se'm van apropar a mi. I llavors realment va estar molt bé. Molt bé. La primera amiga que vaig fer va ser molt divertit, perquè jo anava al pub sempre, jo molt tranquil, saps? I estava a la meva barra, prenent-me el que fos. Un cafè o prenent-me una sidra, que les fan molt bones allà. I un dia no hi havia feina, a vegades m'anava amb un llibre, llegia, i un dia la cambrera, vaig fer una foto va dir, pots provar aquest combinat, que m'encanta? I dic, val. I el vaig provar i li vaig demanar que em fes una foto i vaig fer el pallasso per el meu Instagram i la meva... alguna cosa així, no? Llavors vaig posar, és culpa de la Ònia, que s'escriu Ainé, però es pronuncia Ònia. Allà els noms són l'hòstia per pronunciar-los, és superdifícil. Ni ells s'aclareixen. És veritat que tenen programes que expliquen com es pronuncien els seus propis noms. No. Sí, perquè hi ha molts noms irlandesos i la pronunciació de l'irlandès és una mica complicada. Però bé, llavors vaig ensenyar-li la foto a la Ònia i la Ònia em va agafar el mòbil, es va afegir ella mateixa va afegir en el Facebook i llavors em va dir, ara som amics. I des de llavors ja em va donar el WhatsApp i vam anar parlant. Sí. I aquesta va ser la meva primera amiga. Bueno, bé, als països nòrdics la gent no és tancada. No ho és. No utilitzen les xarxes socials, Aquesta és el tòpic número 1 que nos vas a aportar. I parlem de la teva feina ara, perquè justament treballes en un espai de videojocs. Sí. Com és aquest? La veritat és que és molt guai, la veritat és que per mi és un somni fet realitat, perquè jo jugava aquests videojocs quan tenia 17 anys, vaig jugar moltes vegades amb el meu cosí i amics per xarxa,
I llavors, poder treballar aquí per mi ha sigut un somni, no? I a més que m'han donat moltes ales, m'han reconegut, m'han ajudat a créixer. Allà és un lloc que, si tu ets honest, la veritat és que t'ajuden. Jo a les entrevistes li vaig dir, mira, és que em diuen que estic sobrequalificat normalment. La posició era per sota de les meves capacitats. I em van dir, tranquil, aquí no et rebutjarem mai per estar sobrequalificat. I la veritat és que tot m'han donat moltes alegries aquesta empresa. Com és el nom de l'empresa i què videojocs estàs treballant, produint, no sé. La veritat que no vaig saber quina és la paraula justa per definir la teva tasca ara. Sí, intentaré explicar-ho. La meva empresa es diu Activision Blizzard i són els que han creat jocs com el World of Warcraft, StarCraft, Overwatch, Hearthstone. Llavors són molt, molt coneguts. I també, a més, també publiquen altres jocs que no fem nosaltres. Activision, sobretot, és publicadora de videojocs, diguem. Però fem els nostres propis videojocs que són molt, molt, molt estimats, molt volguts. I tenim molts milions de jugadors al món. I la meva feina, jo treballo on es diu el GNOC, que és el Global Network Operations Center, i el que fem és cuidar-nos de qualsevol incident que hi ha amb els servidors, qualsevol caiguda d'un joc, de diversos jocs, de les connexions a internet, qualsevol tipus de problema passa per nosaltres. Si nosaltres ho podem resoldre, ho resolem directament, automàticament. I no van derivar-lo a on correspon. Però si el problema és més gran o més urgent i requerim d'ajuda o s'han d'encarregar els qui gestionen aquest servei, doncs llavors els truquem, escalem, que es diu, i llavors ells es connecten i resolen la incidència i nosaltres coordinem una mica. El món dels videojocs és molt intercultural, molt obert i que agrupa gent i sobretot gent jove de tot el món. Com és aquest intercanvi dins d'internet? Perquè és molt diferent, no? Sí, realment és supermaco, perquè encara ara amb el Covid, per exemple, hem estat treballant tots des de casa. Però tot i així, estàs connectat amb gent de tot el món. I hi ha gent de cultures que tenen noms ben estranys per nosaltres i fins i tot tenim xats amb els quals podem parlar tots, però tu no saps si estàs parlant amb un home o una dona. Estàs fent un intercanvi cultural dins d'aquests xats del videojocs? Sí, a part que l'empresa organitza moltes coses i organitza sessions culturals on expliquen coses de diferents parts de cultures i regions, però a part entre nosaltres, doncs sí, fem una comunicació, tenim sistemes de xats on es parla de tot, absolutament de tot, separats per grup, no només de videojocs, de tot. I llavors és molt maco perquè arribes a conèixer moltes cultures, moltes referències, arribes a saber quines festivitats tenen a Xina, per exemple, o a molts indrets. I és molt maco el tema d'interactuar també. Abans parlàveu de les dones, doncs jo tinc la sort de treballar amb moltes dones que són fantàstiques enginyeres o fantàstiques mànagers i això és una referència que és supermaca. A mi m'encanta. I fins i tot... Sí, a més perquè és un món molt tancat per la dona i hi ha molt menys dones sempre que... Si hi ha hagut moltes menys dones que homes en enginyeria, i realment dona gust quan treballes amb dones i veus el bé que treballen, és com una hòstia qualsevol tòpic que hi pugui haver, no? Jo sempre he pensat que som iguals, ni més ni menys, tots som iguals. Però és que a més ho veus tan clarament que ningú t'ho pot discutir. Totalment. I si parlem de cultura, d'intercanvi, tu vas a tenir un canvi molt gran de vida. Què és el que més extrañes? La sacallona i el fuet, potser. També, justament, la comida, els menjars crec que és el que més la gent va dir que extraña. Home, i els fuets, normal. El fuet és molt bo. Normal. Què menges així? Bé, afortunadament allà tenim... El menjar és molt bo, tenen carn molt bona, i Irlanda és un país que és molt gran en extensió comparat amb Catalunya, i en canvi, si no m'equivoco, és com el doble de gran de Catalunya, però és la meitat de la població. Són 4,7 milions, em sembla. Llavors, hi ha molt espai verd, molt espai agrícola, i hi ha molta producció agrícola. Molt es ven a Anglaterra, però produïm un munt de menjar de primera.
A més, hi ha una cosa que m'encanta i és que els productes, a molts productes et posa la foto del productor i fins i tot et posa l'adreça de la granja, que tu pots anar a veure'ls. Oh, me gusta. I estan molt orgullosos. I què tipus de menjars? Bé, tenen molt bona carn. A mi m'agrada molt l'estic, l'entrecot, diguem, això m'agrada molt. Va tenir que anar a l'Argentina, crec. Ostres, sí. La millor carn del món. Sí, i llavors també s'importa molt de tot el món. Hi ha gent de tot arreu i s'importa molt. És molt diversa, no?, la societat en si mateixa d'Irlanda. Sí, molt. Sobretot com Irlanda, i el 90% d'empreses de software del món estan a Irlanda. Tenen com a mínim una oficina a Irlanda. Llavors, és una cosa que passa a tot el món, no hi ha prou enginyers o gent que sigui capaç de programar o de treballar amb sistemes, no n'hi ha prou a cap país del món. Però clar, a Irlanda en necessiten moltíssims. I els... Sí, digues. No, sí, clar. Que els que produeix les universitats cada any s'acaben. Són contractats abans que acabin la carrera, ja són contractats. Tots, i falten molts més. Per exemple, el meu equip, cadascun són d'una nacionalitat diferent. Molt interessant. Sí, és superinteressant. Hi ha altres catalans a Irlanda que tu vas conèixer? Sí. Al principi, els meus primers 2 anys, a mi em va portar una altra multinacional per treballar en un altre tema, amb un relocation package, com els futbolistes. Em van pagar els primers mesos de lloguer, etc. I després, quan aquesta multinacional se'n va anar... Estava als Estats Units, però s'ho van portar tot cap allà, és quan jo vaig conèixer vaig aplicar una posició que havia oberta a Activision Blizzard, i és quan vaig entrar. I els primers 2 anys va ser treballar. Vaig crear un producte molt xulo que vaig anar a vendre a empreses als Estats Units i vaig fins i tot donar una conferència a San Francisco sobre això, jo. I llavors no coneixia molta gent, però a poc vaig anar coneixent gent. Al carrer, per exemple, vaig sentir algú parlar en català i vaig dir, ei, en català, catalans. Claro, al mig d'Irlanda escoltes parlar en català. Quasi ens abraces. Òbviament. La primera vegada van ser d'Andorra. Llavors, guai, però bé, quasi. Després ja vaig conèixer la Leti, per exemple. Què vas a sentir quan vas escoltar parlar en català al carrer? Va molta il·lusió. Era com un tros de casa, no? Allà, un trosset de casa. I vas creure que era un somni, Sí. Sembla, no? Una mica estrany. Jo penso en anglès. La meva vida és anglès. Pràcticament penso en anglès. Sí, clar. Jo feia anys de tota manera que tot el cinema i tot ho mirava en anglès i els llibres els llegia en anglès, perquè ja prou terrible era l'accent a Barcelona com per si d'aquesta manera millores, no? I així que quan vaig anar a viure allà jo vaig continuar amb la meva dinàmica d'anglès, immersió lingüística en anglès. Total. Llavors no sentia català més que quan parlava amb la meva mare. Així que sí, de cop de sentir-lo és com... Claro que... De fet, perdona. No. Una anècdota. La meva germana m'ha vingut a veure diverses vegades i la primera vegada que va venir portava uns mesos, jo ja portava potser 6 o 7 mesos vivint allà. I quan va arribar li vaig dir si volia que li pugés la maleta al taxi, la vaig anar a buscar a l'aeroport i la pronúncia m'havia canviat una mica de no parlar-lo. I li vaig dir, vols que et puixi, en lloc de puixi la maleta? I encara s'està rient. Va riure la meva cara i encara s'està rient. Diu, ja t'has oblidat el català. Jo quan vaig anar a l'Argentina també la gent va dir-me que tinc un accent diferent i jo, què accent? Si no tinc accent, vinga, per si. Crec que és molt interessant i també no és molt interessant que estiguis aquí en Ràdio Amèrica de Barcelona per mantenir aquests arrels i que continues parlant català per no ser absorbido en su totalitat per l'anglès. Així que aprofitarem per practicar amb tu el meu català. Gràcies. Moltíssimes gràcies a tu. Puc dir una cosa? Totes. Gràcies. Doncs sí, a còpia d'estar allà i anar coneixent gent, hem muntat un grup de WhatsApp on els catalans, o gent que vol venir a Catalunya, o gent que parla català, gent que vol venir a Irlanda, doncs podem parlar i llavors si busquen feina o tenen preguntes ens ajudem. Com podem comunicar amb aquesta gent o amb tu? Com és? Sí. Perquè jo també ara mateix
he tingut un missatge que justament estava parlant de la teva feina i va dir que és un amic que analista Develop, no? Crec que és. Develop? A veure, espera que vaig a que puc anar i aprendre a programar en Python. Així que l'entrevista va obrir un món aquí també a Catalunya per conèixer a tu i a la teva professió. Així que com podríem comunicar? Sí, a veure, la manera més fàcil de comunicar amb mi, si es volen comunicar amb mi, és a través del meu blog, que és blog.carlesmateo.com. Perfecte. Jo ja l'he consultat. Posa-lo, sisplau, en Twitch, així la gent puc veure-lo. Ara el comparteixo. A més, Mariel, no ens has comentat que has escrit llibres. Ah, sí. Sí, he escrit llibres sobre temes tècnics i sí... Un Python per dummies. Bé, he escrit exercicis per beginners i precisament aquest llibre el vaig escriure en anglès, en català i en castellà, amb la idea una mica de popularitzar el tema de que gent que parla anglès i s'interessa pel català potser doncs pugui veure el mateix, o gent que parla castellà i s'interessa una mica pel català també pugui... El vaig escriure en 3 idiomes, com una mica un experiment. Una mica per recolzar també la nostra cultura, perquè... Molt bé, molt interessant. I a més que vas a difundir també la teva llengua, la casa teva i la teva cultura. Poso alguna referència també a temes de cultura catalana en els exercicis. Com és el nom del llibre? El llibre es diu Python Exercises for Beginners. Python 3 Exercises for Beginners. Està en el meu blog. Sí, allà el poden consultar. Molt bé, m'encanta. Carles, un plaer tenir-te aquí. Tenim que anar a les notícies per el meu compromís amb tu de continuar parlant de Python, de llibres en català, en anglès, en castellà, i de parlar amb tu perquè vas resultar una persona, crec que molt interessant, però sobretot que vas obrir a la cultura, al món, des d'una manera molt interessant, així que moltes felicitats avui en el teu aniversari i moltes felicitats per la teva feina. Moltes gràcies a vosaltres i gràcies pel programa, que és meravellós. Esperem continuar siendo la teva companyia des d'Irlanda. I tant que sí. Nosaltres continuem amb esa banda i banda i ara sí, connectem en Catalunya Informació.